Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui us porto una partida personal que jo vaig jugar amb blanques. Vaig jugar contra un rival superior a mi i és una partida molt interessant perquè hi ha, diguem-ne, dos estils de joc que s'enfronten. El meu estil de joc que va ser ofensiu, mentre que el meu rival va utilitzar un estil de joc posicional. Anem a veure com va anar. Jo vaig sortir de D4, obertura P de reina, i el meu rival va contestar cavall F6, defensa índia, la defensa més popular de les negres davant l'obertura Peó de reina. Vaig continuar amb C4, que és el moviment més popular de les blanques davant la defensa índia, i el meu rival va contestar E6, que és el moviment més popular davant de C4. I aquí vaig plantejar G3, obertura catalana. Et recomano molt la visualització del vídeo Introducció a l'obertura catalana d'aquest canal. Repassem ràpidament la teoria. La resposta més popular dels negres davant l'obertura catalana és D5. Totes les variants que deriven de D5 també s'hi pot arribar a partir del gambit de reina refusat. La segona és C5 i la tercera és alfil B4 escac. El meu rival va contestar D5. Jo vaig continuar amb cavall F3. Recorda la teoria de l'obertura catalana, aquí les blanques, els moviments obligatoris són cavall F3, després alfil G2 i després enroc. S'enroquen ràpidament. I aquí les negres van contestar alfil E7, que és la resposta més popular dels negres després de cavall F3. Tot i que la segona més popular seria D per C4, que seria catalana oberta, i d'altres respostes també populars en aquesta posició són C6 o també fins i tot també B6. Però bé, el meu rival va contestar, com he dit abans, alfil E7, aquí moviment obligatori és alfil G2, alfil català, i aquí el meu rival es va enrocar i jo també em vaig enrocar. C6, les negres tanquen la gran diagonal blanca, reina C2 per si les negres volen entrar en línies de catalana oberta i així jo ja protegeixo el peó de C4, cavall de B a D7 connectant els cavalls, cavall de B a D2 connectant els cavalls i ja som en aquest moment a la línia principal de la catalana tancada, com vam veure a la teoria. Llavors aquí la resposta més popular dels negres és B6 i la segona era B5, que era la variant Rabinovich. La vaig comentar a nivell d'anècdota, però no la vaig, diguem-ne, aprofundir perquè és una variant bastant poc popular i crec que no és gaire favorable als interessos de les negres. Jo, com a blanques, si us fan la Rabinovich, aquí recomano que tanqueu la posició i diguem-ne que les blanques estan en una posició bastant sana. Doncs bé, tornem endarrere. Aquí som a la línia principal de l'obertura catalana tancada. Tancada vol dir que la gran diagonal blanca roman tancada. És a dir, aquest peó de D5 es roman a la seva posició i no obre la gran diagonal, no? No fa D per C4. Molt bé, doncs aquí el meu rival va contestar la resposta més popular, que és B6, alliberant aquest alfil de caselles blanques que pot anar o bé a B7 o bé a A6. E4, trencant el centre. Recorda que aquest peó està defensat tant pel cavall com per la reina. El meu rival va ignorar aquest peó i va fer alfil B7, E5, atacant el cavall, que se'n retira a E8. I en aquest moment de la partida vaig optar per obrir la columna C. C per D5, C per D5. Ara vaig moure torre E1, amb la finalitat d'ajudar el pobre cavall de D2 que no pot anar enlloc, i si anés aquí a B3, doncs tampoc podria anar enlloc, no? Per tant, la idea era que el cavall pogués anar a F1 i d'F1 anar a caselles molt més interessants, com per exemple aquestes d'aquí. Cavall C7, millora el cavall. A3, torre C8 controlant la columna C oberta, B4, A6, cavall F1, seguint el plan abans esmentat, cavall A8 atacant a la reina, reina E2. Vaig moure la reina E2 perquè m'interessava poder arribar en un futur a la columna G. B5, cavall E3, millorant el cavall, seguint el pla esmentat abans, cavall de A a B6, H3. Per què vaig moure H3? Doncs perquè també volia ajudar amb aquest pobre cavall d'F3 perquè pogués anar a caselles millors. Cavall C4, cavallot a la columna C oberta, cavall H2, seguint el pla, cavall de D a B6, connectant cavalls, cavall de H a G4, seguint el pla, cavall A4, i en aquest moment de la partida jo tenia un pla per dur a terme un atac a la banda de rei. Fixa't que la banda de reina està bastant controlada per les negres i a mi només em quedava que atacar a la banda de rei. I l'atac consistia en el següent, en fer cavall H6 escac i, diguem-ne, convidar les negres a obrir la columna G i després intentar atacar el rei amb la columna G oberta amb la reina a G4. Però per això
primer havia de, diguem-ne que, desvetllar aquesta diagonal de l'alfil fent cavall per C4. Anem a veure què vaig fer. Vaig fer, primer tot, cavall per C4, i aquí les negres van matar amb la torre per C4, i ara ve el pla. Cavall H6 escac, les negres van acceptar el cavall i van obrir la columna G, G per H6, i aquí vaig matar el peó amb alfil per H6 atacant a la torre. Llavors aquí les negres només tenen un moviment que els salvi la vida, que és apartar el rei a H8, que és el que van fer, evidentment, no? Perquè si en lloc d'apartar el rei a H8 haguessin apartat la torre perquè estava amenaçada, imagina, no? Ui, que m'ataquen la torre, doncs l'aparto, no? Doncs vindria reina G4 escac, única jugada, rei H8 i reina G7 escac i mat, no? Per tant, el meu rival ho va veure, evidentment ho va veure, no? Perquè era un 1900, no? Però jo ho havia d'intentar, no? Ell va fer, com hem dit abans, rei H8 i aquí em vaig cruspir la torre amb l'alfil i alfil per F8. Llavors, en aquest punt de la partida jo havia canviat un alfil i un cavall a canvi d'una torre i un peó. En principi és un canvi equivalent, ja que l'alfil i el cavall valen 3 punts cadascú, per tant 6 punts en total, i la torre val 5 punts i el peó 1 punt, per tant 6 punts en total. Per tant, és un canvi equivalent. Jo tenia aquesta columna G que potser podria aprofitar per atacar en un futur, no? Jo vaig continuar amb reina G4 protegint a D4 que estava penjat, alfil E7, torre de A a D1 protegint aquest peó perquè tard o d'hora aquesta reina hauria de marxar d'aquí, reina G8 proposant un bescanvi de reines que no m'interessava, per tant reina F3, reina G6, torre C1 convidant a bescanviar torres, alfil C6, alfil F1 atacant a la torre i cavall a B2. Diguem-ne que el meu rival no li va importar que jo li cruspís la torre i òbviament ho vaig fer. Alfil per C4 i B per C4. Atenció que aquí tenim un peó passat molt perillós. Peó passat vol dir que pot coronar sense que trobi cap oposició per part de peó blanc, per tant això és un punt a tindre en compte. Torre E2 atacant al cavall, cavall D3 atacant a la torre, i aquí diguem-ne que se'm va ocorrir també una jugada màgica, una jugada d'atac, una jugada destructiva, perquè a veure, aquí tenia aquest peó passat que no m'agradava gens, aquesta banda de reina, i llavors diguem-ne que se'm va ocórrer fer això, és a dir, fer torre per C4, i llavors si cruspeix, aquest alfil està penjat, em cruspeixo l'alfil i situo la reina a la banda de reina, amenaçant, per exemple, un escac aquí també cruspint-me aquest alfil, o bé amenaçant cruspir-me aquest peó, o bé amenaçant també cruspir-me aquest peó d'aquí. Per tant, tindria aquí dos tresors que serien peó A i peó B, que estarien, diguem-ne, passats i lliures per a coronar. Disculpeu el garbuix, ho veiem millor ara tot seguit. Vaig fer, com ho he dit abans, torre per C4, D per C4, reina per C6. La meva reina és ara ama i senyora de la banda de reina, és a dir, està amenaçant el peó aquest de A6, el peó de C4, està amenaçant l'escac. Jo crec que tenia una molt bona posició, però aquí va entrar en joc el cavallot negre que em va estar molestant tota la partida, per això vaig entendre perquè es deia Peter Knight, no? Knight vol dir cavaller en anglès, per tant els anglesos quan diuen el cavall, en anglès dir horse, diuen knight, i ara ho entenc perquè es deia Peter Knight, perquè era un gran mestre del cavall, no? I va fer cavall F4 atacant a la torre, aquest cavall no me'l puc cruspir perquè aquest peó està clavat per la reina i per tant, diguem-ne que m'estava molestant, no? I aquí què puc fer? Aquí què faig? Ignoro aquest atac i faig el meu pla que era reina E8 a escac i em cruspeixo l'alfil, però després què? Després em cruspeix la torre i tinc problemes. Per tant, vaig haver de fer un moviment defensiu i vaig haver d'apartar la torre a E1. Cavall D3 atacant a la torre, tornant a molestar. Torre F1, alfil H4, atenció quin moviment, s'aparta d'aquella amenaça que tenia prevista i m'amenaça unes taules per repetició, per exemple fent alfil per, peó per i diguem-ne que la reina ja em fa escacs i serien escacs continus, perquè el rei no podria sortir d'aquests escacs per repetició. Aquí vaig moure rei H2 sortint de la clavada i amenaçant a l'alfil que es va apartar a G5 i aquí començo a fer neteja a la banda de reina, reina per C4, primer matant el peó que estava passat, aquí fa reina E4 i aquí diguem-ne que no vaig voler amenaçar la reina perquè seria terrible, no? Imagina que faig
F3 amenaçant la reina, vindria reina E2 i es cruspeix la torre, no? Per tant, vaig continuar amb la meva neteja, vaig fer reina per A6 i ara ve una jugada mestra de les negres. Pots parar el vídeo i a veure què mouen les negres en aquesta posició. Doncs no sé si has parat el vídeo, però aquí la jugada mestra que no vaig veure va ser, no t'ho perdis, atenció, cavall E1, amenaçant un escac i mat a G2. Quin cavall una altra vegada del Peter Knight. What a night, li vaig dir que li vaig dir. What a night, Peter Knight. I aquest cavall, diguem-ne, que ja em tenia, diguem-ne, molt fins al capdamunt i vaig dir, mira, fins aquí m'ha arribat, xato, prou. Cavall per A1 i reina per A1. Doncs bé, aquí tenia dos tresors que eren els peons passats A i B, però en canvi tenia un problema, no? Que el meu rei ja estava més penjat que la una, no? Per tant, aquí havia de fer un moviment defensiu i portar la reina a defensar. Com? Doncs amb una jugada intermitja que seria reina escac i després la reina passaria a defensar la fila 2. I això vaig fer. Vaig fer reina C8 escac, rei G7, reina C2. I ara aquí la millor casella de les negres és reina A1 atacant el peó de A3 i el peó de D4. Aquí vaig fer una jugada intermitja que és atacar l'alfil amb F4 que s'aparte a E7 i ara vaig fer reina D3 protegint els meus peons, no? Llavors aquí em va fer escacs, reina B2 escac, rei G1, reina C1 escac, rei F2, reina B2 escac, rei F3, reina C1 i aquí vaig fer H4 intentant, diguem-ne, avançar els meus peons, a veure si podia fer alguna cosa, H5, reina B3, intentant afegir un punt de suport als meus peons per coronar-los algun dia, no? Però aquí vindrien sempre els escacs, no? Infinits, reina F1 escac, rei A3, rei A1 escac, rei F3, reina F1 escac, rei A4, reina E2 escac, reina E3, intentant bescanviar les reines, seria meravellós perquè jo tenia dos tresors, no, els peons passats, però evidentment no va accedir i feia escacs continus. Reina C2 escac, rei F3, reina C6 escac, reina E4 i no volia bescanviar, reina C3 escac, etc. Fixa't que els meus peons estan tots a caselles negres, per tant les caselles blanques són molt febles i eren ideals perquè la reina les pogués utilitzar per atacar-me, no? Llavors, reina E3, no volia bescanviar, reina C6 i vam acordar aquí unes taules. Què t'ha semblat aquesta partida? Les blanques van utilitzar un estil de joc ofensiu, d'atac, combinatiu, com per exemple l'estil de joc de Mikhail Tal, Alexander Alekhine, que són els meus favorits, i en canvi les negres van utilitzar un estil de joc molt posicional com Capablanca, com Magnus Carlsen, com també Kramnik, etc. No? Doncs qui va guanyar? Doncs cap dels dos estils, van quedar empatats. I fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Gràcies, adeu!